comença avui les seues emissions de proves. Els serveis informatius... Encara faltava un mes quan va arribar la prova de foc. Era la coneguda gota freda. I també la primera vegada que Canal 9 entrava a les seues vides. Des d'aleshores, els serveis informatius no han deixat de donar la cara. Són molts els rostres que cada dia han entrat fins a les seues cases i moltes les situacions viscudes. I encara que a vegades ens hem despistat una miqueta, Com es diem, El València ja és líder de... en altres ocasions hem arribat massa lluny. Nosaltres també anem a refugiar-nos. Hem d'interrompre esta comunicació. Ens hem quedat a casa. Comunitat Valenciana. Basílica de la Mare de Déu, Comunitat Valenciana. Aeroport de Manises. Però també hem creuat totes les fronteres. Des de Praga, Josep López, Canal 9. des de Budapest, Des de Tòquio, De Bagdad. Des de Malta. A Londres. Santiago de Chile, Estats Units, des de Managua, Manolo Jardí, Canal 9. Els platós s'han traslladat allà on la notícia es produïa de manera excepcional ens informa Alfons Pérez. Abans, però, de retornar la connexió als nostres estudis, gràcies a Camí Dolores, podran veure tot seguit en l'agenda. o amb delegacions pròpies. Els esports també han tingut molta cara. I sobretot l'han donada en situacions no massa fàcils. Estem banyant-nos tots, José Manuel. José Manuel, que estem en directe. Estem tots banyats. L'entrenador del València avui ha viscut una cosa pareguda. No, la veritat és que és increïble. Tenim que despedir perquè en qualsevol moment això pot desclafir. Uns s'acaloren Al voltant de 40 graus de calor. i a altres el temps els llevaria la raó. Javier Bardem no ha guanyat l'Oscar al millor actor. Bona vesprada, Empar. La veritat és que este cap de setmana... On procurem encertar és a l'oratge, que no en el temps. El nostre territori està... Eixe sí que no perdona. Ja ho veuen, amb més o menys raó, però sempre amb l'intenció de contar-los-ho tot, i des de tots els àmbits. Hola, molt bona nit. Comença una nit més al 24 Puntos Notícies. Siga com siga, han passat 20 anys i si ens deixen, pensem seguir madurant amb tots vostès. I així acaba este temps d'informació. Gràcies per triar-nos, que passen una bona setmana. Us esperem demà a les 2. Siguin feliços. en estos moments acaba de caure el pont. L'aigua s'ha emportat per complet el pont. Plenament col·lapsat. A la capital de la Vega Baixa. Un tío nadando por la calle Sección. Estem treballant en unes condicions molt difícils. Ahí podem veure és la llançadera, el vehicle des d'on fem possible aquestes connexions en directe. Interrompem la nostra programació per oferir-los la informació en directe d'Ixe Segrest. En estos moments fuig, anem a veure fins on arriba. Yo sentí como un tío envía, corre, corre, corre. Después ya has comenzado a explotar todo. Yo veo molt de fum. Hola, amics. Molt bona nit a tots. La benvinguda més cordial a este, el seu programa.
Benvinguts a Canal 9. Te'n recordes? Ja hem complit 20 anys. Som Super 9 i ho diem amb el cor a la mà. Així ho donem tot per l'audiència. El convidarem de nou a la mar per a que no patisga calor y que se sienta como a casa. Y suda y alguien le da un pañuelo. A ese pañuelo lo ponen en un museo. Fem tele des de bon matí i com ja saben que la vida és una prova, els convidem a que trien 3. Ana, Begoña o... Tenim el cafè de Ximo que se'l pot prendre en companyia de Salomé i li provocarà efecte Palomar. Després cridarem a la doctora Massip que té 1000 remeis al rebost i sols caldrà fer-li un cop d'ull. Per cert, estem fent un càsting nou. Bon dia. Sí, i s'ha presentat Bàrbara, amb casa en tot. Cristina Tàrrega i la seua gent. I Paco. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están ustedes? Ui, i eixe qui és? Un lleó? Ah, és Joan Montleón, la paella i el seu famós show. No sé qui tindrà la sort de cara, però hauran de ser tal com show. Mamma mia! Jo els diria... Aventura't, perquè n'hi ha 1 milió en joc i la vida és una tómbola. Estareu en el punt de mira i haureu de creuar una passarel·la. Vos diran, parle vostè, calle vostè, o inclús... Em diuen de marxa. I haureu d'estar atents a La música és la pista, que sonarà a El Picú i a La llum de la lluna. I ja que parlem de nits, allí està Inés, i ella és la que enamora a primera vista. Amor, casaments i lluna de mel. Així parlem clar. Ho fem en primera persona. Minut a minut. I si cal, les 1001 nits. Queda't amb mi perquè segur que entrem en connexió perquè tenim entre mans una investigació TV d'alguna crònica amarga. I és que té molta tela marinera. Ai, què serà dels nostres pròxims 20 anys? Hola! Esperem anar al cor de la festa, seguir sent solidaris amb el gent per gent i poder dir-los molts anys bona nit. Bona nit tots els dies. Tant de gust en saludar-los i moltes gràcies. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. El Xòlec Llíria va aconseguir ahir l'ascens a la Lliga d'ACB després de guanyar el Proasi de Mallorca. Rodríguez, 50. ¡Gol! El culer campeón! El Pamesa València ha fet autèntica història en el bàsquet valencià i espanyol. El València aconseguia ahir la 6ª Copa del Rei de la seva història. L'alegria a l'estadi de la Cartuja de Sevilla va ser màxima quan Mendieta alça el trofeu. Canal 9 el seu va contar a nit d'esta manera. Ha tret a la curta per a Iñaki, gol del Villarreal. A l'ascens a primera divisió després de quasi 40 anys, 4 dècades del Llevant. La nit ha sigut llarga i ha sigut llarga perquè ha sigut de celebracions. Testimoni d'aquest èxtasi col·lectiu de les ganes que els valencianistes tenien de celebrar el doblet. El Villarreal està a només 2 passes d'aconseguir i d'arribar a aquesta final de París que se celebra el dia 17 de maig. Ha sigut un matí de nervis que ha acabat amb la designació de València i vostès ho han pogut seguir per Canal 9. Valence, Espanya. Atenció, l'holandès els ha dit a Cañizares, Albelda i Angulo que no conteneix que es busquen equip. Avui realment ha sigut un matí molt intens, encara respira emotivitat. El que sí que tenim claríssim és que avui ha sigut un dia històric per al món de la vela, per a la ciutat d'Alacant. Este migdia s'han acabat de tancar els últims detalls per a que València aculla un gran premi de Fórmula 1. Tot un èxit, este gran premi d'Europa. València, hores d'ara, és el centre de totes les mirades. Per cert, no cap una agulla ple de gom a gom en totes les tribunes per veure el que ja és un dels millors, si no el millor, gran premi del Mundial de Fórmula 1. Le temps de vivre. El vigil com queia
Valencia, exactament en mitad del edifici, hem sentit el xiulit del míssil i després l'hotel ha tremolat. Setmanes patrullen per les arenes del desert de Kuwait enmig de tota esta pols. Estats Units ja s'ha decidit finalment a llançar 1.000 paracaigudistes. La guerra és el principal repte professional per a un periodista, però també per a un canal de televisió. Un repte que va assumir Canal 9 des dels seus inicis. Que acaben d'arribar immediatament a la nostra redacció i han començat els bombardejos a la zona de Bagdad. El principal motor d'esta crisi, el president Saddam Hussein, no ha fet fins ara cap gest. Tal com estan les coses, les represàlies israelianes contra l'Iraq es poden produir en qualsevol moment. Són les 6 de la vesprada, hora valenciana. En estos moments vostès poden oir que en els carrers de Jerusalem està sonant l'alarma. Han sigut 20 anys convulsos, des de la desintegració de la Unió Soviètica fins a la guerra del Líban. La televisió autonòmica valenciana ha estat present a tots els principals conflictes que han canviat el món. Hola, molt bon dia a tots. Estem ara mateix a la ciutat de Metula. Segons els experts, tardaran 4 o 5 anys en apagar-se. Realitzant-se en estos moments un atac en un cuartel de la zona de Ucraïna. Situat en la dècada dels 90, els vam contar com es desagnaven els Balcans, sempre prestant especial atenció al dolor de les víctimes, dels innocents. dels militars espanyols a Bòsnia. Les condicions en què estan vivint aquestes 25.000 persones són tètriques. Així viatgen els veïns de Kosovo en la seva aventura cap a ninguna part concreta. Més de 300.000 refugiats albano-kosovars han arribat a Albània des del començament de la guerra. Amb l'inici del nou mil·lenni, estiguérem en tots els escenaris de la guerra contra el terrorisme internacional, un conflicte que va incendiar l'Orient Pròxim. Com les veuen. Estos vehicles anaven a desplegar-se a Turquia, però finalment, 30 seconds. És un stand-up. One moment. We're gonna pull your badge. Go. We're done. Vamos, tranquilo, Tot per un compromís. El compromís d'informar. Passi el que passi. Le temps I no em fotes si deixen disfrutar de la barqueta. Este equip de reporters de Canal 9, amb uns joves Joan Gea i Rosana Pastor al capdavant, l'armen per cada poble que passen. Són els protagonistes de Benifotrem, la primera sèrie de ficció produïda per esta casa. On vas, gatita? A confessar-me, vaig a confessar-me les culpes. Era el 1989. Tio, sos la gràcia de la pilota. 3 anys després, 56. una nova aposta A casa fem la compra els divendres. ens porta a les pantalles Magui Mira. El rap ja no s'estila, Mari. Herència de sang. Inspirat en els fulletons del segle XIX, el dramaturg Rodolf Cirera ens presenta la vida dels Casany. Estàs en perill. En perill? Jo? Per què? Que tinc Una nissaga enfrontada pel patrimoni. Ja em pensava jo que t'havies mort. Però Miquel Àngel... De seguida torna a ajudar. De famílies també parla a flor de pell, però esta vegada en el mar de la indústria del calcer d'Elx. Les sagues familiars atrauen audiència, com demostra una vegada més Negocis de família. Tu exmujer está embarazada. La vida diària al barri de les Moreres ocupen centenars de professionals valencians. Está muerta. Muerta. Asesinada, hijo de puta. 2007 és l'any de la comèdia coral. Carles Alberola és el creador de tota una sèrie de sitcoms, les primeres produïdes en la Comunitat Valenciana. Merda, i damunt d'això. Seguretat Social posa sintonia a Singles. Ja tornem a tindre, sí, el nostre... Encara que per a capçaleres... Seguint un riu de... Els Falcó i els Pedreguer protagonitzen el programa més vist en estos 20 anys de vida. Una sèrie de ficció en valencià i feta per la indústria valenciana. Celebrem 2 dècades i apostem perquè Televisió Valenciana siga per molts més anys plataforma de l'enginy i la creativitat dels nostres professionals. Cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida.
perquè en detall. Quina és la nostra història? Així, a la Comunitat Valenciana. Clar, ja és el moment de rescatar-los. Imatges sorprenents i coloristes. Fantàstic. Presència de... La seva història en 20 anys és la de rostres que veuen i que han vist vostès cada dia. També la resta de la comunitat. Una inestabilitat que continuarà demà. En 20 anys ha plogut molt. Comença ja les 1001. És qüestió del pas del temps, però també l'estètica de l'època té molt a dir. Tocaven a les portes els 90. Comença una dècada! Eren temps de presentadors amb telèfon, amb fil, no cal dir-ho, de decorats senzills i d'una imatge corporativa al més pur estil d'un cartó pintat. Anys en què d'euros res se sabia encara. 1.000 pessetes! Tindre la pau a la... Època dels imprescindibles vestits de jaqueta. La mascletat no pot. Però arriba el nou mil·lenni i amb ell, campanada la llibertat estètica. Per als nostres presentadors... Molt oportú, sí senyor. I per a la nostra programació. Tot un art. Congratulations. El calendari ha passat per damunt de tots i de tot. I també pel nostre nou, que ha sucumbit a les modes. I en 20 anys amplia la família. Però així no acaba la història. Demà, més. Demà, i si vostès volen, sempre. En estos 20 anys d'història, han sigut molts els moments extraordinaris que han arribat a les seues cases gràcies a les càmeres de Canal 9. Ara va de veres, podríem dir, des de dilluns hem canviat la fotografia habitual. Altre dels moments més sentits ha sigut a la Basílica. Podem acostar-nos a la que, sens dubte, és la notícia de la dècada a la nostra comunitat. Però n'hi ha un que va suposar el gran repte per a esta casa. Televisió Valenciana s'havia de convertir en els ulls per a tot el món de la històrica visita del papa Benet XVI. El 8 de juliol del 2006 encetàvem una programació pràcticament ininterrompuda per a oferir-los els grans moments, però també els xicotets detalls. De fet, alguns d'ells van ser considerats com un document absolutament històric. 6 unitats mòbils, 300 professionals, un centenar de càmeres, 2 helicòpters, un vehicle especial que es va convertir en l'ombra del Sant Pare, enllaços digitals repartits per tota la ciutat i un senyal únic servit per a les televisions dels 5 continents. Totes les cadenes de ràdio i televisió. El punt neuràlgic es va instal·lar al mateix cor de la trobada. A la Ciutat de les Arts i de les Ciències es va instal·lar un plató des d'on València s'obria al món. Aeroport de Manises, rebuda de ses majestats els reis d'Espanya, tots els encontres institucionals, la multitudinària rebuda a la plaça de la Mare de Déu, o el mateix aplec a l'altar amb el 1,5 milió de peregrins congregats en la quinta trobada de les famílies. Gràcies al gran esforç, però també a la il·lusió, Televisió Valenciana va despertar amb tots vostès i va trobar la nit amb la seva companyia, perquè aquell cap de setmana vam aconseguir les audiències més emocionants de la nostra història. Le temps de vivre. Amb l'entranyable ascens de l'Ire a l'ACB, Canal 9 s'estrenava com a principal altaveu de les gestes de l'esport valencià. Era el temps de mites com Genovès i Sarasol, que 20 anys més tard han vist com esta casa ha convertit l'esport més autòcton també en el més espectacular. Tant com la Fórmula 1, narrada des de València i en valencià, un fet impensable anys enrere quan Jorge Martínez Aspar guanyava el seu últim gran títol, el Campionat d'Europa. Des d'aquest moment hem vist créixer un circuit emblemàtic bressol de joves pilots valencians que avui en dia ja són protagonistes. Com protagonistes van ser les xiques del Dorna Godella i de l'Osito Leliana, dos equips mítics amb els que descobriríem quan pesa una Copa d'Europa. En categoria masculina només el Plages de Castelló pot presumir del mateix i a nivell de selecció també els nostres campions de l'Eurocopa que compartiren el seu èxit amb Canal 9, és a dir, amb tots vostès. El nostre arxiu audiovisual conserva molts moments d'eufòria, com l'arribada a l'elit dels alacantins Lutentum i Hèrcules, que visqueren molt a prop.
tant com els 2 ascensos del Llevant, enaltit pels èxits de les xiques granotes. Segur que algú de vostès ha plorat amb Anabel, amb Niurka o amb Isabel quan conquistaren les medalles i de pas els nostres cors, o quan Ferrero guanyà la Davis i Ontinyent el consagrà com a heroi. Canal 9 ha pujat a la bicicleta per alçar els braços amb els triomfs del Kelme i per a vestir de groc a Casero. Hem sigut la pantalla dels èxits del Pamesa, tant l'espanyol com el continental, i, com no, de l'imbatible Ros Casares. Els valencianistes no oblidaran mai aquestes paraules que escoltaren en directe. Mira el seu rellotge Pérez Burrull. S'han complit ja els 2 minuts de prolongació. Final! El València campió! El València campió de la Lliga 2001-2002. Ens hem banyat literalment amb els equips valencians, tant en la derrota com en la victòria. I a força de victòries hem vist convertir-se el Villarreal en un gegant del futbol europeu. Una Europa que mira amb enveja les nostres costes. En elles les càmeres de televisió valenciana han sigut testimonis de l'America's Cup i la Volvo Ocean Race, les competicions marítimes més prestigioses del planeta. I si vostès ens ho permeten, continuarem al costat de l'esport valencià. Com més prop, millor. Xiquets i xiquetes, a la babalà. Amb estos 20 anys fent tele, Canal 9 no s'ha oblidat dels més menuts de la casa. Hola. Molt bona vesprada, jo sóc Diego. No, jo sóc Diego, tu eres Fanny. Pues jo què he dit? Que tu eres Fanny? Així feia els primers passos un programa creat exclusivament per als xiquets valencians. Canal 9 obria una finestra al públic infantil que prompte tindria identitat pròpia. El rap de la babalà, un espai que m'agrada, un animalà. Amb els millors programes de dibuixos animats. Som els presentadors. Sony, Poti i Tiriti marquen tota una generació. El Babalà Aventures pren el relleu amb intrèpides proves per als menuts. Bé, i ara ja hem de donar pas a la nostra gran babalaventura. Balls, actuacions en directe i les bogeries d'un reporter sense por a res. Però l'any 1997 l'autèntic protagonista seria un altre. Naix el gos babalà. La mascota visita el plató, però també ix al carrer en forma d'un peluix gegant que encisa els xiquets. Babalà embogix més de 400.000 xiquets valencians. Al Babalà Galàxia es viu una autèntica aventura espacial. En tornar a la Terra, nous amics, històries i molt de ritme. Com que Babalà no es cansa mai, ara ens convida a visitar una illa molt especial. El Baba Club és l'última aposta de la cadena. Escenaris virtuals on cobren vida les titelles més divertides. Un espai didàctic i educatiu on la música és el fil conductor i on no s'obliden les bones costums. Després de 20 anys, el secret millor guardat. El llibre d'estil del periodista de Canal 9. El més important, parlar clar. Se celebra a Alacant des de... Canebunco, perdó, espeleologia. Violoncel·lista. I que sempre se'ns escolte alt i clara. M'he oblidat un xicot de detall, que és posar-se el micròfon, que és importantíssim en estos casos. No deixar que els elements externs ens desconcentren. A la dona li havien retirat fa 2 anys. Revolucionar... La salut no ha de ser un problema. Perdó. Perdó. No deixar-se portar per les passions. Dolce vita. Ser pulcres amb el llenguatge. Hi ha passió pel bou. Precisos en les xifres. 6 segons i 35 cèntims en envolar el bou. Quin dia tenim avui? Correctes en la imatge. Dominació sexual. Sobre la situació del... Tindre molta paciència. El món esportiu Ser valencià, molt sincers.
lamentable final. Adeu. Inclús quan la notícia es converteix en eixe ser desconegut. Però espere que ens la posen en el teleprompter perquè no la coneixem. No van saber guanyar ahir davant les xiques de l'en... Vaja, Disculpen, sí? Buscar la notícia allà on estiga. 1, 2, 3, ja! Sense por a les inclemències. Tía, ¿qué haces? Corta. I anar sempre al gra de la qüestió. Informació que ja recuperem en el nostre recorregut en les platges de la Comunitat Valenciana. I per descomptat, la seriositat que no falta. Espera, Rafa. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré. A mí me da el ataque de risa aquí, todo el mundo mirándome. I si tot això falla, sempre ens quedarà Mi carro... Manolo Escobar. Aquí. Me lo robaron. Estás en directo. Mi carro me lo robaron estando de romería. El servici públic és la nostra màxima. I amb esta raó de ser, hem volgut estar presents i ser els seus ulls en estos últims 20 anys de democràcia. Canal 9 sempre ha apostat per la informació en directe, inclús quan el repte ha suposat un esforç tècnic i humà extraordinari. I així ha sigut en totes i cada una de les cites electorals a la nostra terra. Evidentment, els anys no sols ens han donat experiència, també hem crescut en dimensions, amb uns platós amb diversos punts d'atenció, amb taules per a l'anàlisi, amb sets per al recompte de dades, amb múltiples pantalles com a referència de totes les connexions en directe. Saludem de nou des del coll. Les previsions han complit... La tecnologia ha sigut absolutament clau per a aconseguir que la informació arribara a les seues cases en el mateix moment en què es produïen els fets. Els hem mostrat les imatges claus de totes i cada una de les jornades. Hem sigut testimonis des de la primera papereta que es depositava a les urnes. Un resultat que, per cert, sempre hem procurat avançar-los gràcies a les enquestes de consulta una vegada tancats els col·legis. De fet, a les 8 en punt de la nit sempre els hem oferit les primeres dades, unes xifres que ens dibuixaven un recorregut que de seguida completaven amb uns gràfics que també han fet història, amb una evolució que sempre ha anat un pas per davant. Eixa ha sigut la nostra filosofia de treball, avançar-nos i, inclús, convertir-nos en referent. Estos decorats van ser guardonats amb el Premi Promax BDA. Van ser considerats el millor disseny de decorats de la televisió europea, un reconeixement que agraïm, però el que és cert és que el millor guardó per a tots els professionals que hem estat i que continuem treballant és saber que vostès estan a l'altre costat. Els esperem en la pròxima festa de la democràcia. Desde Budapest, Desde Managua, desde Tokio, Desde Constanza, desde Río de Janeiro, desde Boloña, desde Malta, Santiago de Chile, de Washington. Fins a que caiguen els vells dictadors. Desde Praga, Josep López, Canal 9. Integració de la Unió Soviètica fins al nou ordre mundial del segle XXI. 9 d'abril de 2003 cau el règim de Saddam Hussein. Després de 21 dies de guerra, el règim ha arribat al seu final. es van presenciar una desfilada de... Canal 9 ha estat present als principals esdeveniments internacionals dels últims 20 anys. Salutar la València. El 10 de novembre de 1989 caïa el mur de Berlín i Canal 9, que apenas portava un mes en antena, ja hi va estar present. República Democràtica Alemanya. En otro país de l'est, Bulgaria... Els hongaresos, des d'este moment... Després arribaren eleccions, revolucions, crisis i colps d'estat que marcaren els últims anys del segle XX a tot el planeta.
Això, un avió que va de cara a la torre. És un Boeing 767. Amb el nou mil·lenni ens desplaçarem als escenaris del terror. Washington amb 54 passatgers. Va de cara a l'altra torre, no es desvia i xoca. En les cases la gent està pegada als televisors per tractar de conèixer la magnitud de la tragèdia. De moment, un grup terrorista desconegut s'ha atribuït la cadena d'atemptats i explosions que s'han produït este matí així a Londres. També recorrerem les fronteres més calents del planeta. Les forces de seguretat palestines han perdut absolutament el control de la situació. Els contarem els canvis que ens afecten a tots. Estos bitllets que tinc a les meves mans, que puc gastar avui ara mateix així a Brussel·les, són els mateixos que tenen vostès. Estiguérem amb les víctimes quan la natura es va desbordar. ¿Qué te pasó? Estoy arrastrada por la corriente. En estos 20 anys hem despedit els protagonistes de la història Joan Pau II ha mort. i hem donat la benvinguda als nous líders mundials. Fum que pareix blanc i podríem estar davant d'un aconteciment excepcional. Podríem tindre nou papa en el Vaticà. Habemus papam, cardinalem Ratzinger. El candidat demòcrata Bill Clinton s'ha convertit en el president electe dels Estats Units. Bush continua sent favorit. Així, la paraula que més escoltem pel carrer és incredible. Increïble. Obama ha format ja part de la història, ha entrat en aquesta història en fer realitat el somni de Martin Luther King. El món ha canviat molt en aquestes 2 dècades. Nosaltres tenim també 20 anys més, però volem continuar sent els ulls del món en valencià. Hola, bona nit. Nova imatge, nova sintonia, noves il·lusions. Benvinguts al futbol, benvinguts a Minut, una temporada més i en van 20. Efectivament, 20 anys se duen aquestes 2 imatges. El temps que ha consagrat Minut a Minut com el programa de GA de Televisió Valenciana. Hola, bona nit. No ha anat malament. La periodista Lola Bañón va ser la primera de les cares que presentaren el programa d'esports per excel·lència. Però hi hagueren alt. I on només podem destacar positivament... Destacat va ser el canvi de registre que experimentà el programa al 1993. Paco Nadal conduïa un show on, a banda d'experts de futbol, també participaven altres famosos. Coneix sobradament este esport. Sense oblidar a la pitonissa Astro. Que van a fichar el Valencia. Va a fichar a No tenen diners, ells no gasten. Tothom no gasta ni bromes. Bromes a banda, el que ha fet Minut a Minut en 20 anys ha sigut viure al màxim els èxits futbolístics dels nostres equips. Imatge en directe des del Madrigal, l'estadi del Villarreal, on ara mateix l'afició grogueta celebra aquest subcampionat. Molts han sigut els que han passat pels diferents platós del Minut, però si hem de triar un convidat especial, ens quedem a Mestre. La Copa l'ha guanyat el València. Paco Lloret tenia raó perquè Minut a Minut guanyà en el 2002 el Premi GECA per ser el programa de més audiència de producció pròpia. Cogita l'aire, chiqueta. La calor. Un premi també s'han merescut algunes connexions. A 2, efectivament, ha marcat Baraja. L'alegria per un gol pot suposar que te casse la càmera quan no ho és. Bueno, pues estem ara en directe. Fem ser canvista. Molt bé, ha marcat el València. I en 20 anys també hem tingut temps de celebrar aniversaris. En definitiva, Minut a Minut ha sigut futbol en estat pur. Una setmana més amb tots vostès així a Canal 9. Encetem així un nou repàs a la jornada futbolística. Anem a acompanyar-los cada diumenge. I ara que estem a punt de complir 20 anys, assistim al nostre compromís en els nostres telespectadors en l'espenta i la il·lusió del primer dia. Le temps de vivre, d'être libre. És la festa que celebren més pobles de la Comunitat Valenciana. La festa també ha evolucionat en estos 20 anys. Comparen este cavall de cartró amb esta fera. El que no canvia és el gust pels trabucs i el cafè licor.
El misticisme envolta Canal 9 en arribar Setmana Santa. Devoció que es transmet en forma de processons o danses tradicionals com les del Sexeni de Morella o la Muixeranga del Gemesí. En directe hem pogut viure la cordada paterna, els bous de Segorbe o la tomatina de Bunyol, a més, sense embrutar-se. Abans, res d'ulleres, i ara, tot és protecció. Merenga, raïm, farina, el que siga per passar-ho. Protagonistes d'excepció són els gegants i cabuts del Corpus, o la Mahoma, de la qual aviar no escapa ningú. La Mahoma de Viar. El foc és un hom més en les nostres tradicions. Trobem pólvora a mansalva en Magdalena, fogueres i falles. Tan de prop ho vivim que fins i tot posem els seus ulls el més prop de l'emoció. A través de Canal 9 s'han difós modes. Als 90, falda curta i sabates blanques. Al 2009, faldes per terra i sabates. El temps passa per a tots i el que volem és que, com fem des de fa 20 anys, continuen disfrutant cada dia d'estos costums i tradicions valencianes des de les nostres pantalles. Què són 20 anys? El principi de la història d'una vida. Als 20 anys observes, experimentes, vius intensament. Als 20 anys, més que recordar, mires al futur. I ens agradaria que mirares amb un somriure. És el nostre aniversari. Tenim 20 anys.